Qui vulgui acostar-se al modernisme pictòric jo crec que ho té molt fàcil, perquè és un tipus de pintura molt més, que entra molt més per la vista que moltes vegades pintures d'altres èpoques que resulten més llunyanes en l'espectador actual. La pintura modernista acostuma a ser molt colorista, acostuma a treballar molt amb la brillantor dels colors, però també en la seva vertent simbolista és una pintura d'insomni, que això també atrau molt en un públic que està acostumat a la prosa de la vida. La pintura modernista és esclatant, molt sovint és esclatant, de forma, de color, de tot un món que hi ha al darrere, d'un món que s'estava obrint, d'un país, el nostre, que havia sortit d'un segle XIX en el que políticament encara era una província i que en canvi a finals d'aquest segle XIX, i coincidint amb el modernisme, ja començava a adonar-se que era un país com qualsevol altre. I tot això, d'una manera o altra, ho conté la pintura modernista, aquesta ambició, aquesta voler allunyar-se de la perfecció provincial que fins aleshores estava instal·lada la pintura catalana, és una cosa que la trobem en la pintura modernista. I aquests grans noms de la pintura modernista serien, evidentment, Santiago Rusiñol, Ramon Casas, Isidre Nonell, Joaquim Mir, Alexandre de Riquer, Adrià Gual, fins i tot hi faríem, apareixen aquí un gran personatge que oficialment és francès, com és Aristides Maillol, i de fet tots aquests i molts altres que apareixen en el llibre és molt simbòlic que acabin desembocant amb la gran figura internacional de l'art, que era aquest gran andalús, però format en la seva infantesa i joventut a Catalunya, Pablo Picasso, que va aprendre tot el camí per on agafar el camí de la modernitat, el va aprendre precisament de la seva convivència amb el modernisme català.